Aquí hem volgut fer un recordatori en memòria de totes les dones assassinades en mans de les seves parelles o exparelles a Catalunya. Aquí n'hi ha un nombre que són 8 dones i una nena de 3 anys, però sí que és veritat que en el còmput global, que podrien ser dones mortes en mans de violència masclista que són fora de la parella o exparella que no computen, serien moltes més. És una xacra que hem d'eliminar, que s'ha d'aturar ja, no n'hi ha d'haver-hi ni una més. I el que hem volgut fer aquí és una mica un impacte a la societat per tal que es generin, que remogui consciències, que es visibilitzi. En aquest cas, aquí aquest any a Arenys de Munt, el que sí que hem volgut fer és focalitzar molt en l'agressor. És a dir, sempre es focalitza molt en que la víctima ha de denunciar, la víctima s'ha de mobilitzar, que se la victimitza doblement, i aquí el que volem fer és que es focalitzi molt en l'agressor. L'agressor és qui ha de reconduir la seva conducta, qui ha de demanar ajuda i qui ha de, evidentment, no maltractar i menys matar. Per tant, aquí el que hem volgut fer és focalitzar molt en l'agressor. El fet d'estar aquí avui, celebrar aquest dia, és per erradicar la violència de gènere dels homes cap a les dones. Sabem que és una xacra important, que no hi ha manera. Pensem que des de Dona Viva que s'hauria de tractar des de 2 punts, des de l'educació, que és impepinable tant en les noies per ensenyar-los i d'evitar-la, com en els nois perquè no la facin, no? I després també l'educació i les lleis. També cap a la gent gran, que no és mai massa tard, que sempre són a temps de denunciar i de posar fil a l'agulla per sortir-se'n, i que és possible sortir-se'n. Es pot superar.